Para mí, el agua es la vida que fa el mundo funcionar. Buena salud y este culo blau. El agua es un tipo de material que ve para la montaña y lo podreu ver a las aixetas, a los ríos, las fonts. El que més m'agrada de l'aigua són els peixos i el que viuen dintre. M'agrada els peixos i m'agrada jugar amb l'aigua. L'aigua que baixa pel riu. Les onades i el color del mar, perquè és molt bonic quan el sol està al costat i brilla el mar.